Bon migdia. No som ni migdia, bueno, som migdia. Bon migdia, bon vermut. Avui és el segon acte d'un programa que té com a referent Construïm República. Molts de vosaltres, segurament tots, ja teniu aquest programa a la mà, on hi ha tot un seguit d'activitats que desenvoluparem aquest mes. Construïm República és una iniciativa de persones, i d'entitats que s'han anat vinculant al voltant d'aquesta idea. Veureu que tots els nostres actes, els que vam iniciar, de fet, vam iniciar ahir amb una pel·lícula, el Casal Santa Llúcia, avui és el segon acte, a partir d'avui hi haurà sempre la solidaritat amb, amb tots els nostres encausats, amb totes les nostres preses i presos. Aquesta solidaritat no només la manifestem estant presents, sinó la manifestem cadascú, en la mesura que pugui, amb una contribució econòmica. Veureu que al final de la sala, a la dreta, els nostres companys hi han posat una caixa de solidaritat, una caixa que es diu Construïm República. Ara passa l'Alfons i us les ensenya. Molt bé. Només, abans de passar a presentar la nostra convidada, el proper acte que tenim, ja sabeu que és el dimarts, que és un acte que vol ser un acte cultural, un acte informatiu i també un acte formatiu. Cultural perquè són dos historiadors reusencs que ens explicaran, que ens comentaran la Primera i la Segona República. Formatiu també perquè hem d'anar avançant i hem d'anar donant pistes cap a aquest futur republicà que tots volem i en el qual hi hem de participar tots. Aquest acte del dimarts serà a 8:15 al Casal de la Dona. I ara sí, us presento la Marta Jorba. La Marta Jorba forma part d'un col·lectiu feminista amb un nom molt xocant i divertit, com és el de Gata Maula. Ella, en la seva professió, és professora, investigadora postdoctoral de la Universitat del País Basc, i els seus temes són la filosofia feminista, i altres temes relacionats amb la societat, temes socials. Ens presenta un treball, ara ens el presentarà, té el títol de Terra de Ningú. Aleshores, ella ens farà 5 cèntims del treball, de tot el que ha suposat, de les persones tan interessants que hi han participat. I el llibre el té aquí i naturalment el té per vendre. No és cap obligació, ni molt menys, però sapigueu que després qui estigui interessat o interessada doncs el podrà comprar aquí mateix. I ara em sembla que no hi ha res més a dir. Ja li passo la paraula. Aleshores, amb ella hem dit que xerraria com aproximadament 25-30 minuts, perquè el que ens interessa, si hem d'anar construint república, justament el que ens interessa és que hi hagi debat. I un debat lliure. Un debat lliure. Per tant, de moment tenim la xerrada i després ja debatrem. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Se sent? Així? Hola. Potser el puc treure aquí, no? Així. Com vulguis, si vols estar dreta. Així? Hola. Bon migdia. Moltes gràcies, Carme, per la presentació. Moltes gràcies per convidar-nos, per convidar-me a tots els col·lectius que organitzeu aquest acte. M'he d'acostar més, sí? Bé, doncs repeteixo les gràcies i gràcies a tots vosaltres per haver vingut.
Una mica l'objectiu d'aquesta xerrada, que tampoc vull que sigui molt llarga perquè hi hagi temps pel debat i les preguntes que tingueu, és presentar-vos aquest llibre, Terra de Ningú, i parlaré bàsicament com d'organitzar la xerrada com en tres apartats. El primer, una mica els orígens, la motivació i els objectius d'aquest llibre, no? Perquè entengueu una mica d'on surt i el procés que va portar, que porta darrere aquest projecte. Després us fareu una mica una pinzellada de les seccions i els temes que inclouen, però tampoc molt perquè potser algú ja els té o si no després us el podeu comprar. I després una mica reflexions finals entorn del tema del llibre, entorn del feminisme, de la independència i altres temes. Aleshores, com a orígens i com a motivació d'aquest llibre, doncs, aquest llibre té com dos objectius bàsics. Un és posar una mirada crítica sobre els discursos independentistes, crítica en el sentit de que no, és a dir, des dels conceptes i les nocions feministes, des del moviment feminista i les pràctiques feministes, com ens podíem aproximar als discursos hegemònics independentistes, no? Que sovint són estan una mica en tensió amb certes pràctiques o certs discursos feministes, i apropar, així en general, aquests dos mons, el món del feminisme o dels feminismes, no? Com a vegades ens agrada dir, perquè hi ha feminismes diversos, o com veurem, i el món de l'independentisme, no? Que són dos mons una mica desconnectats, a vegades tant en la teoria com la pràctica, i depèn una mica del context com es relacionen a nivell dels moviments socials. Aleshores, el llibre neix en el si del nostre col·lectiu, Gata Maula, que va néixer el 2012 a Barcelona, i al llarg de tots aquests anys i part de la nostra experiència i de la nostra pràctica política ens havíem preguntat sempre com podíem articular aquestes lluites, no? La lluita feminista, la lluita per l'alliberament de les dones i les identitats sexuals, el col·lectiu LGTBI i la lluita independentista, no? Nosaltres partíem d'un feminisme també lligat a l'anticapitalisme, no? A les lluites socials, a les lluites de l'esquerra radical, i com tots aquests diferents eixos de lluita, aquests diferents eixos que també ens travessaven en la nostra experiència, es podien articular tant en la pràctica nostra política, amb els col·lectius i les xarxes que teixim, doncs, quotidianament, com en la teoria, no? Una mica a través dels conceptes i a través dels i com aquests conceptes afecten els diferents discursos que sentim, no? La pràctica política, el que diem, el que es diu en els parlaments, com s'articula políticament. Aleshores, partim de debats previs de fa anys entre les persones del nostre col·lectiu, moltes membres que hi han passat, que ara ja no hi són, no? Ha sigut un col·lectiu molt dinàmic en aquest sentit, molta gent passa per Barcelona, moltes dones a vegades, doncs, venen una temporada al col·lectiu, després marxen, és a dir, és un procés curiós també per ser un col·lectiu de Barcelona, suposo que hi ha altres singularitats en altres pobles i ciutats. I aleshores, de debats en el si del nostre col·lectiu i també amb altres companyes, no? Del moviment feminista a Barcelona i no només, en general dels països catalans, de les xarxes, doncs, que hem anat fent al llarg de tots aquests anys. Sempre una mica des d'aquests tres eixos, no? L'eix nacional, l'eix feminista i l'eix social o l'eix anticapitalista, que sovint són un matrimoni o un trio, podríem dir, una mica de difícil avinença, no? Aleshores, vèiem, com deia, que la relació entre feminismes i qüestió nacional era com una mena de camp desert, no? Una terra de ningú, d'aquí una mica ve el títol del llibre. Però vam començar a tibar una mica el fil roig i lila de la història, no? No des del 2018 en darrere, els anys 70-80 a Catalunya o als països catalans. I vam veure que aquesta terra potser no era una tan terra de ningú, sinó que ja hi havia hagut autores, que hi havia hagut pràctiques i col·lectius que intentaven vertebrar la relació entre aquestes lluites, i que potser el que havia passat és que s'havia buidat a base de desmemòria, no? Això ens passa molt a les dones i a la història de les dones, que si no l'escrivim nosaltres, si no ens expliquem nosaltres, doncs l'hegemonia històrica, doncs, no l'explica, no? Les dones sempre tendeixen a estar invisibilitzades a segon pla,
I més doncs, les dones activistes i les dones poetes, escriptores com per exemple Maria Mercè Marçal o Montserrat Roig, que ara són conegudes, però és menys coneguda la seva vessant política, de la Marçal sobretot. No? Hi ha una vessant poeta i d'escriptora que és molt coneguda, però la vessant política i del seu intent, junt amb altres companyes, de vertebrar primer com a part dels grups de dones del PSAN, però després també com a feminista fora de partits polítics, de vertebrar aquestes tres lluites. Aleshores, agafem en aquest llibre, reeditem un text de l'any 1982 que es va presentar a les segones Jornades Catalanes de la Dona, que està escrit per Maria Mercè Marçal i altres companyes, com són Maria Olivares, Carme Masó, Eulàlia Duran, Tona Gusi i Son Soler Santís. És un text col·lectiu que estava oblidat, que hem trobat en uns arxius, i que precisament porta el títol de Dona i Nació, Feminisme i Nacionalisme, de l'any 82. I és un text que, si el llegiu, segur que us ressonaran moltes de les coses que diuen. A vegades els termes i han canviat una mica les nocions o alguns conceptes, però és de, podria dir, com terrible actualitat, no? Perquè vol dir que des de l'any 82 fins ara potser no hem avançat tant en aquesta relació, és a dir, potser el moviment, els moviments socials, els moviments independentistes no és tan feminista com ens pensem, i el moviment feminista també és bastant impermeable a la lluita independentista, no? En aquest text, Dona i Nació, del 82, m'agradaria llegir-vos una cita on diuen que si feminisme i nacionalisme tenen en la ment de tothom uns espais prou delimitats, l'àrea en la qual un camp i un altre s'interaccionen és una mena de terra de ningú, d'espai de zero en tot on no res és possible, i per tant terreny abonat per fantasmes, tòpics, prejudicis, inèrcies i rauxes de tota mena. Hem de donar-hi, per tant, la nostra alternativa com a dones, conscients que el feminisme ha de ser una eina d'alliberament global que trenqui la cadena d'opressions interrelacionades i difícilment destriables damunt la qual s'assenta la societat. D'aquest paràgraf, que forma part d'aquest text, és d'on agafem el títol, no? Com a homenatge també a aquest text i a la nostra història, i a intentar l'intent aquest de traçar aquest fil lila que ens uneix amb les nostres, diguem, predecessores, no? I altres companyes. I m'agradaria ressaltar també aquesta última frase d'aquesta cita, que diu que el feminisme ha de ser una eina d'alliberament global. No? I nosaltres partim molt d'aquesta idea. En el nostre col·lectiu i en aquest llibre, la major part de les autores que hi participen, m'atreviria a dir que comparteixen aquesta idea, que és que el feminisme no el concebem com un apèndix. No? No és la lluita de les dones que sempre ve després d'una altra lluita més important. No és un tema que... alguna dona es queixa, doncs va, ja l'incorporem en un document, en un manifest al final, sinó que és una lluita transversal i radical. Transversal en el sentit que afecta tots els temes i totes les altres lluites, no? Sempre, és a dir, hi ha dones a tot arreu, a totes les dones ens afecta igual doncs, la salut, la d'educació, el que sigui, no? I alhora radical en el sentit que va a l'arrel. No? És a dir, entenem que canviant les estructures patriarcals i heteropatriarcals, canviant les estructures opressives de gènere, de sexualitat, etc., estem sacsejant el sistema com a un tot, no? Perquè el sistema patriarcal també està a la base del sistema productiu capitalista. No? És a dir, el sistema productiu se sustenta, és a dir, podem anar a treballar cada dia en aquest mercat laboral de 8 hores, etc., perquè hi ha totes unes feines domèstiques, hi ha totes unes feines de cura que algú les està fent, i generalment són les dones, no? Les tasques domèstiques, les de cures, els fills, etc. Tot aquest món, el feminisme, l'aborda, no? I si aconseguim canviar aquest món, la idea és que s'aconseguirà canviar també, no? Tota l'estructura capitalista, no? Que està interrelacionada amb aquest. Aleshores, d'aquest marc, no? d'on ens trobàvem, les nostres experiències, el que vèiem, que havíem constatat aquest buit entre aquestes dues lluites, volíem fer que aquesta terra de ningú s'omplís de veus feministes. No?
I alhora reconèixer aquesta genealogia lila i roja, si voleu, de la que us parlava. Per tant, vam començar com a investigar una mica i a formar-nos sobre el tema, a llegir tot el que poguéssim, si no era del nostre context, també d'altres contextos, i vam identificar com qüestions o temes que volíem tractar i diferents perspectives sobre com tractar-los. No? I aleshores, temes que surten en el llibre, i us els esmentaré en una llista sense ordre, així només perquè tingueu una idea del que hi ha, són, per exemple, aquest tema històric que us havia comentat, temes de la nació, el nacionalisme, l'internacionalisme, l'estat, el poder, la identitat nacional, la pertinença, els cossos, les violències, les fòbies per raó d'origen, la catalanofòbia, la islamofòbia, l'andalusofòbia, que són tipus de conceptes que no estan gaire articulats però que ens semblen molt importants, sobretot de cara a discursos que els discursos independentistes no estiguin buits de contingut, no? És a dir, aquí hi ha gent que pateix andalusofòbia, com n'hi ha que pateix catalanofòbia, com n'hi ha que pateix islamofòbia, i tots se suposa que hem de poder articular i s'ha de poder sumar, no? en un projecte independentista. Hi ha temes de llengua i cultura, de processos constituents, de sobiranies, de participació política, de municipalisme, d'estat del benestar o d'economia. No? Com veieu, és una mica com tot. No? I clar, no és tot molt aprofundit, perquè si no tindríem un totxo, ja ho és bastant, sinó que és tot una mica en la mesura que els articles doncs, ho tracten. Aleshores, les perspectives que hi ha sobre aquests temes també volem que fossin molt variades, és a dir, que dins del que considerem que és el feminisme d'esquerres més transformador, hi poguessin haver perspectives doncs, queers, perspectives de lesbianes, de trans, perspectives postcolonials, perspectives antiracistes, de persones joves, de persones grans, internacionalistes, independentistes convençudes i també els que a vegades es diu indepepero, no? O gent poc convençuda o gent que s'ha fet independentista recentment, no? Que n'hi ha, un gruix bastant important en alguns llocs en els últims mesos, arrel de no? Pues el que sigui, la repressió, etc. Hi ha perspectives anarquistes també, interseccionals, antimilitaristes i acadèmiques, així més teòriques i de gent dels moviments socials, no? És a dir, volíem que hi hagués varietat en aquest sentit també. Tots són dones o persones LGTBI. Això també era una condició, és a dir, una voluntat que teníem en aquest llibre i la raó per la qual és simplement política, no? És a dir, les veus de les dones no se senten tant com les dels homes i menys quan parlen de política en majúscula, no? Les dones sempre ens criden per parlar de qüestions de dones, però no per parlar de l'Estat, de la nació, del poder polític, no? Del nacionalisme. I aleshores volíem que hi haguessin dones, i lesbianes, i trans, etc., parlant sobre els temes aquests, no? que també fem política en majúscula. No? La política en minúscula, si voleu, també és important i és tot. No? És a dir, entenem la política així en general com amb una perspectiva holística, però amb aquests temes sempre, només cal que mireu les tertúlies o les telenotícies o el que sigui, doncs sempre hi ha els quatre experts, generalment homes. No? Aleshores, en quant a formats, també hi ha diversitat de formats. Hi ha textos més acadèmics, hi ha textos més personals, de l'experiència personal, hi ha textos individuals, col·lectius, reedicions, com aquest que us comentava de les jornades del 82, però també un de la Montserrat Roig, un altre del Pol Preciado. Hi ha entrevistes, és a dir, en algunes persones que per diverses raons no ens van poder escriure un text, doncs les vam entrevistar i vam transcriure les entrevistes. I també hi ha un apartat curiós al final, que dels cinc apartats és l'últim, el cinquè, que és sobre manifestos. Hi ha manifestos de col·lectius, hi ha manifestos de diferents col·lectius de Catalunya, els Països Catalans, de l'Estat espanyol i també internacionals, de la Marxa Mundial de Dones o del Moviment de Dones Curt. I aquesta última secció és una mica estranya dins del llibre, però he de pensar que aquest llibre s'estava imprimint a l'octubre del 2017, i per tant estava pensat durant l'any 2016-17, no? Vam estar un any i pico focalitzades en això. I el tema repressiu, durant l'any 16-17, fins a l'octubre o fins a setembre, etc., no era un tema central com ha esdevingut, desgraciadament, doncs, en els últims mesos.
Aleshores sí que vam poder incloure a correcuita una última, abans no s'imprimís, aquesta última secció de manifestos que denunciaven doncs, la repressió, no? La intervenció de l'Estat espanyol, etc., en la situació en la política catalana. Un dels temes que no surt al llibre és precisament la repressió com a tema fonamental que ha esdevingut ara. No? Si veieu, el llibre té una voluntat més aviat constructiva, positiva, de bueno, doncs construïm república, no? Però com? I una manera és doncs, veient quines són les experiències i les pràctiques polítiques de les dones, de les feministes, dels activistes LGTBI, que poden aportar a la construcció d'una nova república, no? Els discursos també sobre la independència. Aleshores, el llibre s'organitza bàsicament, com us dèiem, en cinc seccions. Les primeres diu genealogies pròpies i incompartides. Genealogies pròpies és el que us comentava abans, no? Agafem el fil dels anys 70 fins ara, amb algunes de les grans precursores, no? De feministes catalanistes, etc., fins amb alguna, passant per companyes dels anys 80-90 fins als 2000, fins als nostres dies. El segon, i també les lluites o les genealogies compartides, també intervencions de companyes del País Basc i de companyes del Kurdistan, perquè també ens sembla important ressaltar aquesta genealogia amb altres pobles, no? I amb altres moviments feministes i les dones d'aquests moviments d'alliberació. La segona secció es diu Pensar la nació des dels feminismes, i aquí hi ha conceptes com llibertat política, comunitat, la nació, com l'hem d'entendre de manera que no sigui excloent, no? Com entenem la nació, la identitat nacional, de manera que no sigui etnicista, no? Entenent com el català com una cosa superior, com una ètnia, que a vegades hi ha molts discursos que van en aquesta línia, afortunadament potser està canviant o hegemònicament no tant, però sí que hi ha molt d'això, no? I això ho veiem com és un discurs perillós, és un discurs independentista que no es podria acceptar des del feminisme, tampoc des d'altres lluites, no? Des d'altres perspectives, però el projecte polític, si és excloent, doncs no pot ser el nostre, o no és com entenem que ha de ser, no? La tercera secció es diu Llengua, cultura i imaginari simbòlic, i aquí també hi ha bastantes intervencions, textos sobre com hem de repensar la llengua, com sacsegem la cultura, els imaginaris simbòlics, les figures simbòliques per de la tradició, no? També perquè puguin ser una mica transformadores, no? I des d'una perspectiva feminista. I el quart i últim punt, abans dels manifestos, es diu Política, poder i economia, i també parla de doncs aquests grans temes i de la participació política, no? Entenent que el patriarcat està en els fonaments dels processos constituents. Hi ha un article també de la professora Encarna Bodelón que parla sobre els processos constituents, no? Hi va haver un moment que ens semblava que ja estàvem a punt de fer un procés constituent i ara estem doncs, bueno, intentant treure els presos de la presó i els exiliats, no? Aleshores, és molt interessant veure com en aquestes diferents etapes com el feminisme hi ha d'entrar des del principi, perquè com hem vist també després, quan ja està un estat d'excepció, no? quan entra la repressió a sac, aquests temes desapareixen. És a dir, les dones misteriosament ja no estan en les posicions de poder que tenien, per diverses raons, podríem discutir si voleu després per què. El feminisme ja no és la prioritat que era en la construcció de la república, no? Tenim llibres de colors en què tots els colors de les lluites socials ja han de ser, però després en moments així l'estructura, diguem, com l'organització de la societat, també en els nostres moviments i col·lectius i organitzacions, doncs una mica mostra les seves entranyes, no? I ens agradi o no, doncs no estem tan alliberats com voldríem en el feminisme, ni som tan feministes, ni som tan bueno, no ho tenim tan interioritzat, i aleshores passa el que passa, no? Llavors, clar, si en estats d'excepció com el que estem ara ja ha desaparegut, doncs poca confiança tindran les feministes en que quan els diem que anem a construir una república feminista, perquè clar, no ho estem demostrant molt, no? Això és un tema que ens preocupa. I també dins d'aquest apartat hi ha el tema de la participació i els
els obstacles que tenim les dones en la participació política, no, no només per les dobles i triples presències, no, de la feina remunerada fora, la feina a la llar o la feina política, la participació política. Les violències, els temps i altres temes com el racisme institucional, que també ens semblava molt important. Hi ha un parell de companyes, la Daniela Ortiz i la Fàtima Atar, que parlen sobre això, no? És a dir, també diem si una república inclusiva i que no sigui excloent, però aleshores la llei de transitorietat jurídica i la llei de referèndums segueixen els patrons espanyols i europeus del racisme institucional, per tant no poden votar, per tant no estem millorant res del que, no, una llei feta aquí en el Parlament del que diem que faríem, no? Aleshores, igualment la confiança també per la lluita des de perspectives antiracistes, per les persones migrades, etc., no és molt gran en el projecte que hem de construir. També creiem que això és un dels temes importants a tractar. Aleshores, també ens agrada explicar una mica, quan presentem el llibre, el procés d'elaboració i de tria de les persones i què els hi vam demanar, no? Perquè això també és una mica curiós, perquè moltes de les autores sí que les coneixíem, d'altres no, i el que, quan vam tenir els temes que volíem que sortissin al llibre escollits, vam pensar qui podria parlar sobre aquests temes, però vam voler que no parlessin les persones que sempre parlen del mateix sobre el seu tema, no? És a dir, vam agafar persones que creiem que tenien experiències o bagatges polítics i teòrics interessants, però que parlessin exactament sobre el que ens interessava, no? Que era aquesta perspectiva feminista sobre la independència, sobre els processos d'alliberament nacional. I clar, aleshores els vam contactar-les i els hi proposaven exactament tres o quatre preguntes que responguessin. I va ser molt curiós perquè en aquest procés hi va haver una mica de tot, no? Hi va haver entusiasme de, ostres, que interessant, però jo no sabré què dir, no? Aquesta cosa també tan a vegades de les dones de que no, jo tinc un coneixement però no m'atreveixo a posar-lo per escrit, i volíem que tot això estigués per escrit, no? Perquè un llibre és un llibre i a vegades els manifestos sí estan escrits, però pràctiques polítiques interessants així es queden que no se saben, no? I això doncs era també un objectiu. I llavors era una mica, les convidàvem una mica a imaginar, no? Les dèiem, tenseu una mica els límits del que esteu acostumades a pensar i penseu com des de la vostra pràctica, les nocions que feu servir quan feu política, no? De del feminisme, la política de la relació, les identitats, com entenem les identitats sexuals, etc. Com això es vincula amb la lluita pels pobles, amb l'autodeterminació, amb la lluita social, etc. No? I aleshores bé, doncs, hi va haver debats entre elles entre nosaltres i les autores, debats entre elles, a vegades alguna autora doncs, agafava tot el seu grupet d'amigues i deia, al final ens deia, mira, no, és que això no sé com abordar, no sé com des d'una perspectiva transfeminista llegir el procés o llegir alguna cosa de la independència. No? També ens hem trobat quines són les reticències de moltes feministes cap a la lluita nacional o la lluita independentista. I també, una cosa que també hi ha en el llibre és que no és un llibre que segueixi una línia única, no? És a dir, no volíem que fos una cosa dogmàtica, sinó que fos una cosa com d'obrir debat, i hi ha perspectives contradictòries, és a dir, hi ha textos que estan en tensió, que algun defensa una cosa que l'altre justament nega, no? Per exemple, hi ha una defensa aferrissada del que podria ser un estat feminista, no? Per part de la companya basca Yule Goikoetxea, i després hi ha una perspectiva més llibertària en contra de l'estat, no? També des d'una perspectiva feminista, dient no, és que no hauríem de ser un estat perquè un estat en si mateix és patriarcal, està fonamentat sobre unes estructures violentes, etc. No? Hi ha un exèrcit, és a dir, té unes connotacions, sinó que hauríem de ser una confederació de municipis, entesos d'una certa manera. Aleshores, clar, bueno, hi ha debat, i és un debat interessant que creiem que no s'està donant, tampoc quan estàvem més en la part, diguem, positiva o constructiva de tot aquest procés. Aleshores, bé, ens pensàvem, quan estàvem fent el llibre, que arribaríem tard, perquè en un moment semblava que ja seríem independents i que ja no hauríem de fer res, però justament hem vist tot el contrari, no? Per tant,
creiem que segueix tenint valor el poder reflexionar i pensar sobre aquestes coses, no? Perquè ens queda com un llarg camí, no sé ben bé en quina direcció, però és en tot cas creiem necessari reflexionar sobre tots aquests temes per no fer ni passos en fals, com ja s'han fet, no? Com us comentava amb el tema del racisme o també amb temes de feminisme, i per intentar fer-ho doncs, com es vol fer, no? I ja per acabar, volia com tancar una mica amb uns quants punts generals i reflexions finals. Aquest llibre té, per tant, la voluntat d'incidir en el debat actual, però des d'un punt de vista també més reflexiu, reposat i divers, no? Una cosa més oberta, que a vegades els esdeveniments dels últims mesos i any poder són tan frenètics que no tenim ni la distància ni el temps per pensar-ho, no? I a vegades també és, no, ens hem de seure a pensar, a debatre i a parlar, perquè si no, pel camí ho perdrem, és a dir, potser tindrem un estat català, però si és un estat masclista, racista, exactament homòleg a l'espanyol i altres europeus, doncs no ens interessa, no? Almenys no una part del que és l'independentisme, segur, no? Aleshores, havent constatat aquesta absència, no, del diàleg entre discursos independentistes i feministes anticapitalistes, volem que aquest llibre sigui com una porta al debat, a la creació de ponts entre aquests dos mons, que contribueixi al diàleg i que es puguin nodrir mútuament els discursos, no, que a vegades vegin que hi ha nocions, que hi ha pràctiques, que hi ha teories que poden ajudar a il·luminar una cosa o l'altra. Alhora també és una visualització de tot un seguit de dones. Aquí, si veieu a darrere del llibre, totes aquestes dues columnes són totes les autores. Hi ha més de 50 autores. No hi ha més de 50 textos perquè alguns textos són conjunts, però és una feina també de visualització del pensament de les dones, del pensament feminista i de la pràctica feminista. I per tant de la constatació que les dones fem política, no? I també a la nostra manera, no sempre diguem demanant permís o diguem al costat de certs homes. En el llibre es mostren alternatives a aquest independentisme més de caire estatalista, patriarcal i capitalista que hi és, no? I que creiem que se l'ha de combatre i que és una batalla que hem de poder guanyar, almenys discursivament i simbòlicament, que s'han fet passos, no? Però a vegades hi ha sensació que anem enrere, no? Sobretot en aquests moments, com us deia, com d'excepció, que el que importa és només una cosa molt concreta. I bé, en general doncs, creiem que és necessari incorporar la crítica i la teoria política feminista al discurs d'alliberament nacional per tal que eviti reproduir formes d'opressió, no? Que no s'oblidi que quan es parla de lo social, de les lluites socials, són moltes, però el feminisme n'és una molt fonamental. I per tant, bé, es vol contribuir amb aquestes reflexions sobre els perills que pot suposar un cert tipus també d'independentisme, com us deia. I creiem que, bé, sense, com es diu molt sovint, no? Des dels moviments feministes, que sense la revolució de les dones no farem un nou país possible. I creiem que si nosaltres no ens arremanguem, no? I això és potser una mostra d'una feina entre tantes d'altres, si nosaltres no ens arremanguem perquè aquest procés sigui transformador, doncs ningú farà per nosaltres. Així que us convido a mirar-lo, a comprar-lo si voleu, i moltes gràcies. Bé, moltes gràcies, Marta. Ara vindria una mica l'hora de vosaltres. El que ell ens ha explicat una mica els orígens i el desenvolupament de com ha realitzat o com han realitzat aquest treball, però segur que de les paraules d'ella ens poden suscitar preguntes, qüestions, perquè sí que és veritat que la nostra societat està com a molt allunyada de molts dels plantejaments que hi ha al darrere de tot el que tu ens has dit. És a dir, que, i això ho constatem, no?
Penso, per exemple, en el tema de les preses que tenim actualment. Si ens hi fixem, si féssim un rànquing de les vegades que surt Estremera i que surt Soto, doncs si fem el rànquing comparat amb les vegades que surt el Calameco, doncs és com si el Calameco doncs no hi hagués ningú. I ens hem de fer visibles a tots els nivells. I les preses les hem de fer visibles com a preses, com a dones. A vegades aquests discursos costen perquè se malinterpreten. És dir, no? voleu el poder i nosaltres els homes en un segon terme. Vull dir que són... que nosaltres, la societat, està lluny de tot el que aquí, però hem d'arribar aquí, no? Per arribar aquí hem de començar ja a canviar prejudicis o treure prejudicis i canviar i treure aquesta mitificació de vegades que fem del pensament aquest que se'ns ha vingut donat d'una forma tradicional i que no ens hem plantejat mai que les coses i que el pensament podia ser en un altre sentit. Bé, no vull xerrar jo perquè heu de xerrar vosaltres. Preguntes d'una forma lliure. Aquí tots som amics i amigues, doncs vinga, endavant. La Jordina parla. No, que en primer lloc volia agrair a la Marta la presentació que ens ha fet i penso que espais com aquest i en general tot el cicle que s'ha construït, no? Bueno, de Construïm República, és interessant perquè ens permet aquests espais de reflexió i de calma que em semblen essencials en aquest procés en què és cert que moltes vegades, fins i tot aquí a Reus, ens estem trobant en unes noves etapes, no? de lluita i mobilitzacions en què incloem molts més agents i per tant... potser aquí al Casal doncs, hi ha la gent que fa anys que hi és, doncs, tenia unes dinàmiques i ara de sobte comences a treballar no? amb nous agents i sí que és cert que a vegades es prioritza el anar per feina i l'avançar i ens n'oblidem de tots aquests debats que al final és el que, és el que dota de sentit tot el procés que estem teixint. No? I a vegades doncs, sembla potser més important tenir una llei firmada que no pensar en quin ha de ser el contingut d'aquesta llei i per què realment estem fent aquesta llei i per qui, no? I amb quines voluntats. I que només volia agrair així i generar una mica doncs, aquesta reflexió més col·lectiva de que necessitem d'aquests espais de parar, de formar, i que agraïa tant la teva presència aquí com el fet de, també de totes les companyes que han estat organitzant tot aquest cartell de xerrades i formacions que vindran a partir d'ara, perquè tant des de temes de com superar la por, no? del com afrontar aquests temes repressius, com tots els debats que, com tu deies, no? des de l'òptica més transversal del feminisme, que ens, vull dir que aquí van fer potser això, la vaga del 8 de març, no? que sí que es notava que hi havia com a més moviment arran de tot el procés de mobilització que ja tenim ara doncs, més constant o més adquirit, però si us fixeu van fer el 8 de març, que va ser molt potent, però ja està. I no hem tornat a parlar fins avui perquè fem com un debat específic de feminisme i que cal. Bueno, no sé si contestes o ella ja s'ha contestat. Molt bé, molt bé. No arriba el micro, en tot cas si et vols acostar tu mateix, gràcies. És que ara em sembla que els avis i les àvies tenen un dinar molt interessant i segurament hauran de marxar. Em sembla que estem molt contents de veure'ls aquí, molt contentes de veure'ls aquí entre nosaltres. Molt bé, vinga, endavant. A veure, Marta, gràcies per la teva explicació. Jo, més que una pregunta, el que vull fer és una constatació. Sovint es parla en la nostra cultura cristiana i social, no?, dels quatre genets de l'apocalipsis. Diuen la guerra, la fam, la peste i no sé què més. No? I ens en deixem un, Marta, ens en deixem un i segurament el més greu de tots. Què és allò més greu que ha fet mai la humanitat? Faig una reflexió més als homes que hi ha aquí que no a les dones. Allò més greu que ha fet mai la humanitat, el meu modo de veure, és el tracte que ha donat a la dona, des de sempre. Això és una vergonya que sempre portarem al damunt els homes. Quins pensem que som per haver tractat des de sempre almenys 70.000 anys,
a les dones d'aquesta manera. Per tant, simplement us encoratjo a seguir aquesta lluita, perquè ja és hora, ja toca. Avui veia un reportatge fet al Perú, no us, ni us imagineu allí les dones el que arriben a ser. Des de burros de càrrega, objectes sexuals, perquè totes van carregades de 5 o 6 fills, i l'home fotut al camp. Per tant, repeteixo, no és una pregunta, si vols dir alguna cosa, evidentment pots, no? Sinó que és una reflexió sobre que hem de començar a parlar als homes del mal més gros que ha fet la humanitat, que és el tracte que al cap i a la fi ens volen donar els espanyols a nosaltres. La llei de la selva, la llei del més fort. Gràcies, i perdoneu. Algú més vol parlar? Eduard? Sí, quan parleu de que el feminisme és un moviment transversal, clar, també s'haurà d'incidir en que el nacionalisme, l'independentisme, és un moviment transversal. Llavors, en aquestes transversalitats, en aquestes línies, allà on es creuen. No? Has parlat de les prioritats, moltes vegades, igual això dona peu a conflictes, a la dificultat de veure què és prioritat en cada un dels espais de lluita. No? Llavors, no sé si es planteja en el llibre, però es veu cada dia en el debat polític, que molta, bueno, tu mateix has citat una frase, no? Diu, per assolir un estat que igualment sigui masclista, xenòfob, etc., com el que tenim, no val la pena la lluita. No? Llavors, això, no sé si us plantegeu fins a quin punt pot arribar a bloquejar el moviment independentista, perquè com a transversal que és, moltes vegades ens adonem que alguns dels espais, alguns dels àmbits ideològics dintre de l'independentisme no volen associar-se amb espais que consideren aliens en aquest model d'estat o de no estat, que seria fantàstic, no? que també es podria projectar. No? Llavors, això com es resol? No? No sé si hi ha alguna línia de pensament en aquest llibre que ens pot aclarir una mica. Moltes gràcies, Eduard. Gràcies per les preguntes i els vostres comentaris. Respecte al tema que comentaves de les presons, és evident i és clar, no? I és el que comentava abans, part de l'estat d'excepció aquest, no? Que aleshores en moments importants, els temes importants són els que parlen els homes, i aleshores la tasca invisible que fan les dones dels presos polítics, però també sabeu si hi ha companys de les preses polítiques, perquè tampoc n'hi apareixen, és a dir, sí que apareixen les dones però no els homes, és molt interessant i injust també, però per veure la desigualtat que hi ha entre quin és el tractament que es fa dels presos, de les preses o dels exiliats i les exiliades. I clar, és a dir, hem de pensar que aquest procés, aquesta repressió, tot està emmarcat dins de la nostra societat i no vivim en una bombolla del que, amb els discursos que diem, no? I del feminisme ni del socialisme ni de cap lluita social que haguem aconseguit. No? Anem fent passos i fites petites i tenim com un imaginari, no? Com uns ideals que crec que són importants, i això es relaciona una mica amb la pregunta última, no? Del company que deia que, bé, ja sabeu, doncs, aquesta tensió, no? Que a vegades es fa molt explícita en certs partits com la CUP, no? O altres, o l'esquerra independentista, en què, clar, doncs, bueno, què s'ha de prioritzar, no? A vegades jo crec que la pregunta sobre la prioritat amaga moltes coses, no? I com hem vist, tot és un moviment a vegades d'estira i arronsa, no? I a vegades a nivell discursiu es guanyen coses, és a dir, sí que crec que podem constatar que des de l'inici del procés, no? De l'anomenat procés fins ara, hi ha una certa tendència cap a l'esquerra, una certa decantament que no hem de subvalorar i que hem de saber aprofitar i no perdre, no? No perdre com a esquerres, que sempre al final també ens dividim, però això no vol dir que estiguem tampoc disposats a fer-ho tot per un front, doncs, nacionalista, no? Un front simplement independentista, no? Perquè el que jo crec que també una altra constatació és que
la independència en si mateix no és res, sinó l'omplim de contingut. Aleshores, si no l'omplim nosaltres de contingut, ja l'omplen ells de contingut. I si és un contingut de continuació d'explotació neoliberal dels estats imperialistes europeus, etc., és que crec que ens hem de qüestionar. És a dir, aleshores, qui vulgui anar per aquí és que potser no és part del que els moviments socials transformadors han de fan, no? És a dir, també hem de saber molt bé on som i amb qui comptem i una mica el que volem, no? Però a vegades, és a dir, crec que hem de tenir les mires llargues i es poden fer renúncies en certs moments, però no perdre mai de vista aquestes mires llargues i veure que, és a dir, què guanyem i què perdem en cada moviment d'aquests, no? També és molt diferent el moment que estem ara que el moviment que teníem fa uns mesos o l'1 d'octubre, no? És a dir, totes aquestes coses crec que s'han encara de conceptualitzar bé i d'agafar distància i veure com anem. També en el sentit del que deia la Jordina de les aliances, no? Que teixim. És a dir, crec que un repte de molts pobles, ciutats, moviments és com no perdre singularitat en el que ens ha caracteritzat cada organització, cada moviment feminista, etc. Com no perdre cadascú la seva singularitat com a organització, però com teixir aliances, no? Aliances que siguin fructíferes, és a dir, per anar junts no cal que perdem les nostres singularitats, cadascú ha de ser com és a dir, els col·lectius feministes han de poder ser com són, els col·lectius dels pensionistes o qui sigui, doncs han de poder reivindicar el que ells reivindiquen i veure com ens aliem per certes coses concretes. I tampoc cal que ens aliem per tot, és a dir, a vegades també ens estressem, em sembla, com en estar d'acord amb tot. No cal que estiguem d'acord amb tot, no? Vull dir, a vegades podem fixar certs punts i anar junts un trosset del camí i després anar separats i discutir-nos, no? Perquè també en això em sembla que es basa com en aquesta dialèctica la construcció de la república, que al final no és un... És això en un altre... És aquest procés fet de veritat, no? És a dir, hi ha d'haver un procés constituent, etc. I respecte també de que estem en la societat que estem, no? I que és el problema més històric de la humanitat, etc., que s'ha mencionat, sí, tot això és veritat i jo crec que un dels ensenyaments del feminisme és també una de les aportacions és que el canvi o la transformació comença per un mateix, no? I a vegades això no ho tenim gaire clar, sobretot els homes, tampoc les dones, però... Doncs qui pren la paraula en els debats, qui ocupa l'espai, qui és més visible, qui li donem poder, qui fa les feines de casa, qui cuida els fills, qui tot això són les, no? Com les actituds i qui parla i qui no parla i com es mira i com no es mira, no? Són aquestes, el feminisme dona eines per transformar una mica tot aquest patriarcat que tenim interioritzat, no? Tant homes com dones. Però a nosaltres sempre ens agrada dir molt aquesta frase de les companyes kurdes que diuen que van a les muntanyes, no? Quan fan formacions a les guerrilles o el que sigui, que diuen que maten l'home que porten dins. És a dir, han de fer un procés de feminista o d'alliberament de les dones en el que s'ha de matar l'home que portem dins, tothom. No? És a dir, això és una metàfora de que el concepte home com a noció no és un home particular, cap de vosaltres que esteu aquí, però sí que tots d'alguna manera, no, representem aquest patriarcat que tenim interioritzat, no? I l'hem d'anar matant des de nosaltres mateixos per també transformar el nostre entorn, nosaltres el nostre entorn i després doncs la societat més en general, no? I és una idea que és, bueno, és bonica i útil també. I no sé si algú més vol parlar. Bon dia. Començaré una mica pel final tot el que has dit tu, una mica estirant el fil, que això que hem de matar l'home i que s'ha de transformar. I notat amb el que estàs dient tu, com a molta crítica a que, bueno, sí, la república, el nacionalisme, però segons amb qui, segons què, hem de tenir garanties, hem de saber on anem, o sigui... Se demanen garanties a qui no les pot donar i en canvi a qui les podria donar és un sentiment acrític a tot el que fa des de l'altra banda, no? I d'una manera o altra sembla que no siguem
capaços d'aprendre de la història, no ja nostra, sinó de, en general de la humanitat. Quan comencem a dir, jo sí que vull això, però amb aquest no o d'aquesta manera no, és que senyal que no volem això. Perquè clar, aquí, per començar una qüestió molt clara, pensa que tota la dreta catalana que s'oposa a l'independentisme sap conscientment que el dia que siguem independents, probablement la societat catalana els esborrarà dels centres de poder i malgrat tot hi va. I vosaltres, si no és amb tothom que ens vingui de gust, perquè aquest no té prou pedigrí, no el volem. La Guerra Civil es va perdre perquè primer es va voler fer la revolució i no matar el feixisme. Gràcies. Bueno, jo crec que és un tema complex i també podríem entrar en la Guerra Civil i en moltes altres coses que no tenim ni temps, sí, però vull dir que no crec que puguem resoldre ara aquí un parell d'intervencions, no? I s'acosta una mica a la pregunta de l'altre company vostre abans, no? Jo crec que una de les coses que a vegades fa por és assumir la complexitat. I el procés és complex, i com la societat és complexa, com les nostres identitats, les nostres associacions, grups, etc., són complexes. I això també és una cosa que el feminisme dona eines amb la noció que també surt aquí amb el concepte al llibre d'interseccionalitat, no? I que és bàsicament això, no? No tots som tenim diverses identitats que ens atreveixen, no? Doncs jo sóc dona, però sóc blanca, no? Com a blanca tinc un privilegi respecte a les dones racialitzades, tinc una edat, tinc una sexualitat, no? I tots els que estem aquí tenim totes aquestes, estem posicionats en la societat respecte a totes aquestes estructures, no? Aleshores, bé, en les lluites es reprodueix el mateix, que hem de prioritzar que no, quina identitat és més important, quina és menys important, i crec que a vegades ens oblidem, o des de molts sectors s'obliden, de que és complexa i tu pots, diguem, aliar-te per una cosa concreta amb un grup concret, però pots no voler tot el que aquell grup vol, no? Aleshores, també a vegades fan arguments fàcils de si la dreta catalana és independentista o no. Jo crec que si ho és independentista és perquè segur que després vol la seva part del pastís. Ja ho veurem, sí, ojalà que hi hagi un moment en què puguem decidir, és a dir, votar més esquerra o més dreta, el que sigui, en una república catalana, no? Però crec que a part de, a vegades del que es renuncia des de l'esquerra, si es perd ja una mica es perd per sempre, no? I bé, és un gran debat, aquesta és la meva opinió personal o del part del que crec que les meves companyes també dirien, no? Però crec que a vegades la simplicitat no ens ajuda, no ens ajuda perquè ens fa veure les coses com d'una manera homogènia i no ho són. Aleshores crea falsos neutres, és a dir, no, anem per la independència, val, però és que si no li dones contingut social és que tindrà un contingut antisocial, per tant, no feminista, pels drets socials i la justícia social. Aleshores, no és que hi hagi una independència així per tothom, transversal, fantàstica, no? Igual que no hi ha una idea del que és una dona o el que és un home neutre, sense... No, hi ha... Igual que hi ha dones blanques amb certes edats, lesbianes, etc., i el moviment independentista, si no és d'un color, és d'un altre, o en tindrà varis, no? Però si va cap a un cantó és que no va cap a un altre, no? Aleshores, jo crec que sí que hem de poder tibar, això és la meva, o del meu col·lectiu en general, cap a una banda, perquè si no tibarem cap a l'altra, no? Aleshores, a part de la motivació, jo crec que en això, si perdem això, també perdem el moviment feminista i altres moviments socials importantíssims, no? O l'ecologisme, o tot el moviments socials diversos, els perdrem en la lluita independentista, és a dir, tot aquesta, els moviments i la gent que combrega amb aquestes idees no se sumaran, és a dir, no hi haurà manera d'eixamplar la base, i eixamplar la base per la dreta, doncs no crec que ens interessi ni que ells els interessi, no? Però és la meva opinió. Està molt bé que hi hagi opinions diferents, i debat. Una pregunta. Davant del que veiem, no, amb la conversa, aporteu idees per poder establir ponts, per poder anar, no, en aquesta direcció de poder contactar des de diferents vessants, perquè és en el que sempre ens trobem el problema, no, de que no sabem el com, no?
aporteu possibilitats? O de quin tipus? La idea és que sí, no? És a dir, no, clar, no hi ha una recepta màgica i nosaltres tampoc som qui per, o sigui, la voluntat de que fos col·lectiu és perquè tothom pogués opinar. Nosaltres com a col·lectiu posem una introducció, no? Que expliquem doncs les nostres visions i tal, però no, no, és a dir, no hi ha una recepta final que digui, no? Doncs sobre aquests problemes podem fer això. La idea és que llegint això i els diferents textos pues, contribueixin a possibles debats, no? I a vegades ens enroquem amb coses i potser doncs, amb certs conceptes ens poden ajudar. Ara, no? No hi ha recepta màgica ni aquí ni crec que ni enlloc. I qui doni la recepta màgica, doncs segur que es deixa fora alguna cosa o s'oblida alguna cosa més complexa, no? Però sí que tenim la intenció, clar, no en un debat concret que de si anem junts o no anem junts en certes coses, no? Però sí que hi han reflexions en aquest sentit, sobretot perquè el feminisme s'ha caracteritzat per alguna cosa és per la constant autocrítica d'unes dones cap a les altres, no? És a dir, les primeres o feministes que sufragistes, etc, doncs, surten les feministes negres i els hi diuen: "Bé, és que perdoneu, però és que les vostres lluites no em representen res perquè esteu assumint que totes les dones són blanques, no? I a mi tinc unes experiències que no són com les vostres, no? O les lesbianes, la crítica lesbiana també al feminisme." Aleshores, tot això és el que deia, que és una complexitat que és el que recull la interseccionalitat, aquesta teoria que té multitud d'interpretacions i d'aplicacions pràctiques en la interseccionalitat política, que és el repte de molts moviments socials. És a dir, no som únics en el món en si ens aliem com a moviments socials amb diferents lluites o no. I veure també què passa en el feminisme pot ajudar en què pot passar en l'independentisme, no? I en com es pot... Crec que és al final el que està passant. És a dir, certs grups o certs moviments s'alien en moments concrets i després es separen, i és natural i no passa res. És a dir, si no, doncs renunciaríem cadascú a la seva peculiaritat, no? Bé, si no hi ha cap més paraula, n'hi ha alguna? No? Doncs ho deixem aquí. Molt bé, jo... Bueno. No, és, només per aportar que el que he pogut escoltar, que m'ha agradat, i en un moment que s'ha dit de quin discurs es dona el tema de la independència i així, i penso que és molt interessant que la feina que no es fa ara l'omple un altre, que és el que s'ha dit, s'omple des de la dreta o des d'un altre espai, que mentre no anem cap a un espai en el que no estem, o jo almenys com home, una mica més incòmoda, havent de treballar tots aquests aspectes, no s'omple aquest espai, que és la creació d'una nova idea, que és en aquest cas la independència, un nou estat o com sigui. Només això. Molt bé, moltes gràcies. Doncs si no hi ha cap més pregunta, acabem aquí. Abans però, molt d'agraïment a la casa que ens acull, en aquest cas al casal, i també a les entitats, en primer lloc a Òmnium, perquè ens ha facilitat la vinguda i l'anada i la tornada de la nostra convidada, i a totes les entitats i a totes les persones que formem part d'aquest nou programa de Construïm República, i a tots els presents. Moltes gràcies. I als avis i les àvies que han estat aquí. Aplausos.